Sí, soc Juan Nacher Rosselló, soc catedràtic de Biologia Celular a la Universitat de València, treballo en l'Institut de Biomedicina i Biotecnologia i el meu grup també està associat a l'Institut d'Investigació de l'Hospital Clínic, a INCLIVA, i a la xarxa d'investigació en salut mental, al CiberSam. Nosaltres al laboratori estem sobretot interessats en veure quins són els efectes de les experiències adverses, sobretot en les primeres etapes de la vida, en la infantesa i l'adolescència, sobre el cervell i com aquestes experiències modifiquen les connexions neuronals i l'estructura del propi cervell per a fer-lo més vulnerable a algunes malalties psiquiàtriques, com per exemple la depressió o l'esquizofrènia. Aleshores, estudiem aquest fenomen des de diverses perspectives. La primera mitjançant models animals, en els quals intentem replicar algunes característiques d'aquestes malalties i també d'aquestes experiències adverses que passen durant les fases inicials de la vida, i després analitzem el cervell d'aquests animals per a veure quines alteracions tenen. Després tenim una altra línia que està enfocada a estudiar això mateix, però en el cervell de pacients psiquiàtrics, i ho fem amb material post-mortem. I després tenim una altra línia d'investigació que col·laborem amb psiquiatres de l'Hospital Clínic, en la que fem anàlisis amb neuroimatge de pacients mitjançant ressonància magnètica i mirem canvis estructurals i funcionals en el cervell de pacients psiquiàtrics que també han patit aquest tipus d'alteracions durant les primeres fases de la vida. Darrerament estem treballant en una zona del cervell, és una zona relativament profunda del cervell que s'anomena tàlem, integra informació sensorial del món que està al nostre voltant i després passa aquesta informació a l'escorça cerebral i, a més, està molt involucrada en la modulació d'alguns comportaments que són crucials per al nostre funcionament, com per exemple l'atenció o alguns tipus de memòria. I el que hem vist és que, per exemple, en alguns pacients psiquiàtrics, en pacients que tenen esquizofrènia, hi ha alteracions molt marcades en l'estructura d'aquesta àrea cerebral. Afortunadament, el nostre cervell té una plasticitat molt elevada i en molts casos aquestes situacions són reversibles. I, a més, aquestes situacions no afecten igual a totes les persones, però sí que és cert que quan fem estudis en la població general, les persones que tenen malalties mentals han tingut totes una proporció més elevada d'aquest tipus d'event durant la seva infantesa o durant la seva adolescència. El que intentem és entendre quines bases, diguem-ne, biològiques n'hi ha per darrere d'aquestes alteracions i de les malalties en general. Després, per altra banda, tindre una comprensió millor d'aquestes alteracions ens pot servir per a diagnosticar aquestes malalties. Encara estem molt lluny d'això, però la possibilitat de tindre algun tipus de marcador que nosaltres poguérem fer servir en aquestes malalties seria de gran ajuda.